La Unió Empresarial Intersectorial i l'Ajuntament de Granollers han presentat aquest dimecres el protocol de col·laboració per a la celebració de la primera fira de l'economia verda i circular que es farà en el marc de la programació de les fires i festes de l'Ascensió de Granollers. Aquest protocol de col·laboració permet que els membres de la UEI puguin participar en accions relacionades amb les trobades i grups de treball de caràcter tècnic entorn la Fira de l'Ascensió, així com intervenir en la definició dels continguts de la fira i la participació activa en aquesta. La primera Fira d'Economia Verda i Circular se celebrarà la darrera setmana del mes de maig en el marc de la programació de les Fires i Festes de l'Ascensió de Granollers. La Fira de l'Ascensió també ha de ser això, aquest espai en el que idees que a vegades poden sobtar, vaja, sobten habitualment, s'obrin pas i doncs la UEI la pugui conèixer de primera mà i pugui fer les seves aportacions i pugui pensar l'empresari X segurament hi pot aportar o pot utilitzar aquesta mirada de futur que avui, si ens atenguéssim el que hi ha, no tindria mercat, però que en tindrà demà. I aquest conveni, en el fons, no deixa de ser una forma de desenvolupament econòmic. És una forma de posar en relleu algo que ja està passant a la societat i és l'orientació de les nostres empreses i també dels inversors cap a economies que estan apoyades més cap a l'obert, que es diu, però sobretot cap a la innovació i cap a la tecnologia.